el poliesportiu, hem estat treballant per a posar en marxa l'apertura de la piscina i seguim pues, totes les mesures de seguretat i tots els protocols que s'han marcat des del Ministeri de Sanitat i des de la Conselleria de Sanitat. La gent està conscienciant les distàncies, estan guardant la distància de seguretat de les parcel·les i no estan aproximant-se molt en el bany. Hi ha moltes mesures, tenim que protegir a la gent, a l'usuari, perquè passa totes les coses bé, les dependències tenen que estar, se tenen que netejar i desinfectar contínuament, tenim que fer que l'usuari use gels, use de tot, i bueno, hem fet dos torns i poden entrar soles 200 persones. Amb les mesures, la responsabilitat de la gent i la nostra responsabilitat com a treballadors, podem complir amb elles i pot ser una normalitat, entre cometes, que pot vindre bé a tota la població de Picassent. Entonces tenim ganes de molt de cuidar, perquè això és molt grave. El que no s'ha vingut és molt grave. I no se n'ha anat.